ha que es dediquen a estudiar la cultura tradicional, altres a tenir cura del seu bonsai. També hi ha qui és un hobbit de cap de setmana. I fins i tot n'hi ha que juguen a futbol amb botons. Si Reus es caracteritza per alguna cosa és pel seu ampli teixit associatiu. Sigui quina sigui la teva afició, segur que trobes gent que la comparteix en alguna de les més de 700 entitats de la ciutat. Una trentena de les associacions de Reus dediquen la seva activitat exclusivament als joves. Avui, a l'Això no és Mònaco, coneixerem 3 d'aquestes entitats força diferents entre elles. Veurem com la cultura japonesa cada vegada està més arrelada en el nostre entorn de la mà de Amakuni i com Perejil Sounds promou les noves tendències artístiques. També sabrem com els voluntaris de Cybercat treballen per eliminar l'escletxa digital. A més, parlarem de les 2 grans cites que tenen les entitats per donar a conèixer les seves activitats i de 2 planes web destinades a les associacions de Reus. Per acabar, us explicarem quins passos cal seguir per engegar una entitat. L'associació de manga anime i cultura nipona Amakuni va néixer extraoficialment fa com a quasi 5 anys. El que hem fet fins ara ha estat sobretot coses relacionades amb el cosplay, simplement perquè vam començar, el primer que vam fer va ser col·laborar amb l'Ajuntament de Reus a fer un taller de cosplay i a partir d'aquest taller de cosplay, doncs, com que ens va sortir molt bé, doncs, ens han proposat més coses sobre cosplay. Com al Parc de Nadal també vam fer un stand on els nens venien i es feien cosplay, però així molt senzill, amb grapes i 4 coses. Després també hem fet a l'Alan Party un torneig de Guitar Hero i també hem fet una xerrada sobre com anar al Japó d'una manera molt econòmica. A partir de 4 persones de l'associació que havien anat al Japó, doncs vam elaborar com una fórmula ideal per gastar-se els diners així una mica moderadament i va tenir molt d'èxit. L'activitat d'avui es diu Photoshoot i com veieu anem tots disfressats, bé la majoria, i el que consisteix és que quedem la gent que ens agrada el cosplay, que és disfressar-se d'aquests personatges manga. Llavors el que es fa molt més del que la gent es pensa, es queda en un lloc bonic, com és avui al Camp de Mart, i ens coneixem tots i ens fem fotos més detingudament, parlem, i d'això és el que consisteix. Quan diem que som aficionats a la cultura japonesa és que no només ens quedem amb l'anime i el manga, sinó que ens interessem per pràcticament tot. A Reus hi ha molts, per la poca cosa que hi ha de locals així una mica de venda de còmics i tot això, hi ha moltíssima gent. Sobretot ho hem comprovat amb l'associació, que realment hi ha molta gent interessada i no sabem si a la resta de localitats serà igual, perquè no ho hem pogut comprovar, però almenys aquí sí que hi ha més de la que ens esperàvem. O sigui, aixeques una pedra i surt un aficionat al manga. Quan vam dir de crear una associació, a tots ens va sonar una mica a compte xinès, perquè no sabíem ben bé què és el que feia una associació. També érem molt més joves, no? Perquè era fa 5 anys. Però realment estic molt contenta d'haver tirat endavant de l'associació perquè ens ha obert moltes portes. Ens ho hem passat molt bé fent aquestes activitats. Ens hauríem quedat només amb el grup d'amics, però ara coneixem un munt de gent més que li agrada i que vol seguir endavant, ens vol ajudar i això també és molt positiu. Cybercat és una associació de cibervoluntaris de Catalunya
que es va crear amb el fi de lluitar contra aquesta escletxa digital que des de fa ja molts anys estem lluitant. Hi ha una sèrie de dècades, és a dir, dels 70, 60, 80, fins i tot els 50, que hi ha una sèrie de persones que no han tingut aquesta oportunitat, sigui bé per una disminució econòmica o una oportunitat per estudiar, que no han pogut, per exemple, les noves tecnologies conèixer, no? Llavors el nostre objectiu és, dintre de la informàtica, el que és també la formació d'internet, donar aquesta possibilitat a la ciutat, a les persones que no tenen aquesta oportunitat de no conèixer les noves tecnologies, a oferir aquestes noves tecnologies. Les coses que fem a Cibercat principalment són cursets d'iniciació bàsic que es farien al local que tenim al carrer d'Obertoda del Centre Cívic Annex del Carrilet, però també participem en el Pla d'Entorn Educatiu de Reus, que fem diferents activitats a diferents centres educatius de Reus. També fem la Reus Land Party, un event que es fa des de ja fa 5 edicions, 5 anys. Cibercat també té un paper important que també organitza aquesta Reus Land Party. També fem diferents activitats, però ja lúdiques, no? Que també participem fent castanyada, fem per Nadal un sopar tots junts, fem diferents activitats durant l'any. Jo com a voluntari i també parat amb els voluntaris d'aquí de Cibercat, doncs ens aporta a donar aquests coneixements a aquesta gent una satisfacció molt gran, no? De veure com tu, coses tan bàsiques com ja saps, poder-les donar a gent que no en sap. Llavors, quan surten per la porta tot contents que avui han après el correu electrònic o escriuen una carta, llavors tu te quedes molt content després d'aquella classe, veient com la gent acaba molt contenta d'aquesta classe. O sigui, ens aporta també molts coneixements per al dia que nosaltres vulguem donar una classe d'informàtica professionalment ja tinguem aquestes nocions bàsiques d'aquests cursos. Jo vaig començar a Cibercat donant classes d'informàtica al Centre Pi del Bulgar, a nens petits. Vaig començar amb nens petits de 6 a 8 anys, donant classes d'informàtica d'iniciació bàsica, i després vaig conèixer una miqueta més l'experiència de donar classes a gent més gran. La gent gran és molt més aplicada, té moltes més dificultats, llavors jo he treballat amb 2 grups i es nota molt la diferència. És una llàstima veure com aquestes noves tecnologies, fins i tot l'ordinador, que és el que estem parlant, que hi hagi gent que fins i tot jo crec que és per por, no? És per por de no poder fins i tot fiar-se d'agafar un ordinador perquè va amb aquella por de que a veure si es trencarà, si ens sortirà un virus, si es pensen que es pot comprar molt fàcil per internet apretant un botó. O sigui, jo crec que és una llàstima que existeixi aquesta escletxa, però nosaltres donem l'oportunitat a tota la ciutat de Reus i diferents ciutats que es vulguin apuntar a aquests cursos, més informació, tot el que sigui, nosaltres estem per això. Perehill Sound va començar la seva activitat pròpiament l'any 2002. De fet, les activitats que organitzam com a Perehill Sound sempre també ens hem caracteritzat per intentar no repetir-les, o no ens ha agradat el fet d'eternitzar activitats. I per això, quan mirem l'historial o el currículum de l'associació, veiem una disparitat d'activitats que moltes no tenen continuïtat, però ja és de forma volguda. Amb l'evolució, es va plantejar un seguit d'objectius que d'alguna manera enteníem que eren interessants, sobretot per la ciutat de Reus, perquè sí que hi havia hagut entitats que ho havien cobert, però que, ara hi havia, o en aquell moment hi havia un buit. I l'objectiu sobretot és fer difusió de la cultura contemporània en el sentit més ampli, no només a nivell musical, sinó també a nivell d'imatge, a nivell de teatre, a nivell de dansa, a nivell de cinema.